Hi havia una vegada un vellet que necessitava travessar la riera de Sant Hilari. Baixava molt i molt plena i se li feia gairebé impossible el pas. Conscient de la dificultat i el perill que aquell pas suposava, va exclamar unes perilloses paraules que li portarien unes conseqüències nefastes. Donaria l'ànima al diable si demà, com tornés a passar per aquí, hi hagués un pont. El cas és que no molt lluny d'on es trobava el vellet, un dimoni molt atent va sentir aquella promesa. Com us podeu imaginar, aquell ser maligne no podia ignorar aquelles paraules. I sobretot, aquella recompensa. Perquè no hi ha res més sucós que poder apoderar-se de l'ànima d'una bona persona. D'ànimes malicioses, a l'infern n'hi és ple. Però aconseguir una ànima pura no està a l'abast del maligne cada dia. I és per això que s'acostà al vellet i li va fer una proposta. Si abans de les 12 de la nit, que és l'hora que es compleixen els pactes infernals, t'he construït un pont, la teva ànima serà meva. L'home, no sé si per necessitat o per por, va accedir a complir la seva part, sempre i quan, a mitjanit, l'obra estigués totalment acabada. El vellet va girar cua i va enfilar cap a casa, però cada pas que feia, el sentiment de culpa i de por s'anaven apoderant d'ell. Va arribar al lloc i ja no era ell. Les cames li tremolaven més de lo normal. Tenia la cara impregnada de suor i sentia unes punxades terribles a l'estómac. Era tanta la mala fila d'aquell home que no va passar desapercebuda per la seva filla, que preocupada li va dir: "Què us passa, pare?" Ell no volia involucrar la seva filla, però ella era tossuda i implacable, i a força d'insistència va aconseguir la confessió del pare. La noia, que es va creure fil per randa de tot el que havia explicat el pare, va proposar-se impedir aquella injustícia. Es va prometre malbaratar els plans d'aquella bèstia mentidera, aquella bèstia recargolada, aquella bèstia que s'havia aprofitat de la debilitat del seu pare. Hauria de fer front a aquell ser amb la seva millor arma. Tenia que ser més astuta que el mateix dimoni. Va pensar en tot el que podia fer, però no és fàcil enganyar el senyor de les mentides. De totes maneres, passada una estona, mentre donava menjar les gallines, se li va ocórrer una idea genial. Tothom sap que els galls solen cantar mitjanit. Doncs bé, a casa seva n'hi havia tres. Un de blanc, que cantava a les 10. Un de ros, que ho feia a les 11. I un tercer, negre, que assenyalava la mitjanit. La construcció del pont ja havia començat i el diable, en posat orgullós, era just a l'entrada de la casa del vellet. Gaudia veient com els seus esclaus corrien i transportaven grans pedres per l'edificació del pont. Els galls, blanc i ros, ja havien cantat, però ell sabia que tenia temps fins que aquell gall negre refilés el cant de mitjanit. Però era tanta la supèrbia i la malícia d'aquell ser que només estava pendent del sofriment dels pobres esclaus que treballaven per ell. Au, vinga, ganduls, que no tenim tot el dia. Tu, on vas amb aquesta pedreta? Ja pots girar cua i anar-ne a buscar una de tres vegades més gran que aquesta, o t'asseguro que sentiràs el poder de la meva ira. Estava totalment absort amb la construcció. Donava ordres i maltractava els petits diables que corrien i corrien, carregats amb pedres que doblaven el seu propi pes. Aprofitant la distracció d'aquell explotador, la noia va entrar al galliner quan faltaven uns minuts per mitjanit. Allà, el gall negre dormia. Es desvetllaria a les 12 a punt per cridar amb força que s'havia despertat. Però la noia, més llesta que el dimoni, va agafar el davantal que portava posat i amb força va començar a ventar la cara d'aquell bonic animal negre, que desconcertat es va despertar i, com és normal, va fer saber a tothom que ja estava despert. D'aquell animaló va sortir un cant net i fort que es va poder sentir per tota la comarca. No sé ben bé per què, però aquell dia
el gall negre va cantar més fort que mai. El pont ja estava totalment acabat. Només hi quedava un forat a la part central. Però aquell esclau que havia fet cua per buscar una pedra 3 vegades més gran de la que duia, encara no havia arribat. I en sentir el cant del gall, la va deixar caure convençut que s'havia finalitzat el termini. I és per això que el diable va perdre. L'arrogància i la prepotència van fer que no s'adonés que l'havien enganyat. Encara quedava un minut, però aquella gran pedra jeia a terra i mai, mai arribaria a formar part del pont. L'ànima del vellet seguiria sent seva i només seva. I tot, gràcies a l'astúcia d'una filla que l'estimava tant que s'havia jugat, el tot per el tot, per salvar l'ànima del seu pare. Aquella pedra, immensa i allargada, havia caigut al bell mig de les Guilleries. Havia caigut a Sant Hilari. I si algun dia us hi acosteu, la veureu just a l'entrada del poble. I us recordarà que en aquella petita vila una noia va desafiar el diable. I sí, el va vèncer. I aquesta ha estat la llegenda de la Pedra Llarga.